Un dia vam arribar a classe i vam veure que n'hi havia penjades a la paret pistes d'un senyor. I ho vam investigar a casa i era Salvador Dalí. Quan vam saber que era Salvador Dalí, ens vam interessar per veure les coses que feia, escultor i tot, i així va començar el projecte de Dalí. Hola, el Dalí va néixer en 1904 i no va tenir fills reconeguts, i si en va tenir no els va conèixer. Salvador Dalí va tenir un germà i abans que naixés, però va morir i li van ficar el seu mateix nom i també va tenir una germana. I quan li van apuntar a l'acadèmia d'art, als 7 anys li van expulsar. Coincidia amb el rei, portava una barretina de pa i a l'americana a la butxaca portava una truita i a la seva sabata portava una gamba. I a la migdiada es seia a sobre d'una cadira, agafava la cullera a la mà i quan es dormia aquella a la cullera feia soroll i es despertava. Era un home molt raro de la seva època. Portava el bigoti molt raro i feia els quadres molt raros. El surrealisme és una manera de fer art. Va sorgir als anys 20 d'un grup de poetes, encapçalat André Breton. El Dalí pintava somnis i desitjos. Els quadres, normalment, quan sortia una dona, era la gala. El Dalí s'inspirava en la gala perquè era la seva dona. Gala va fer una pel·lícula i es va casar per primer cop normal, però posteriorment es va tornar a casar a l'església. El seu pare va morir a Moscou quan la gala tenia 11 anys. I en realitat la gala no es deia gala. En realitat es deia Elena Ivanova. El quadre més famós de Dalí és la persistència de la memòria, que es va fer en 1931, després de veure les restes de formatge fos del sopar. Simbolitza la por al pas del temps. Tots els rellotges estan doblegats i deformats. L'únic no deformat està tot ple de formigues que simbolitzen l'amor. El Dalí feia rellotges perquè no li agradava el pas del temps. Dibuixava rellotges desfets perquè et volia recordar que sempre passa el temps. Els elements durs representen tot allò sòlid, etern i perdurat. A Dalí se li va acudir agafar camembert, deixar-lo al sol i el formatge es va desfer. I d'aquí li va vindre la idea de dibuixar rellotges desfets. Dalí era un artista que pintava. Va fer algunes pel·lícules, escultures i també joies. Una de les joies que més s'agraden són el cor reial, que està fet en or. L'altra joia era igual que el rellotge. Un dia vam arribar a l'escola i tocava fer plàstica i vam fer una activitat molt xula. Vam buscar per ordinador, revistes, llibres i vam triar els elements més xulos i els vam fer plastilina. El Museu de Dalí amb plastilina de Foment. Dalí va fer moltes joies i nosaltres vam triar festes. Dalí dibuixava els elefants així. Com que els rellotges sortien més als quadres de Dalí. A veure, ara, després de tot el que hem vist del Dalí, tots aquests dies treballant sobre la seva vida, la seva obra i tot el que hem fet, què ens diríeu del Dalí? Qui vol dir alguna cosa del que pensa? A veure, la Patrícia, vinga. El Dalí era un pintor molt famós i a mi m'han agradat molt els seus quadres. Vale. A veure, Eva?
Els bigotis eren molt raros. Però t'agradaven o no? Sí. Ismael? Que pintava una mica estrany, però m'agradaven el quadre. Molt bé, a tu t'agradaven. I l'Aida? A mi m'agradava Dalí perquè pintava coses molt estranyes i feia moltes coses. Ona? A mi m'agrada molt Dalí perquè m'agrada molt com dibuixa els rellotges. Molt bé. A veure... Pol? A mi m'agradava molt els quadres que pintava, però estava una mica boig. Jonathan? A mi m'agradava el Dalí perquè semblava un gat amb els bigotis. Molt bé. Xènia? A mi m'agradava els rellotges que feia. Andrea? A mi m'agradava Dalí per els quadres que feia. A mi m'agradava molt les glòries perquè era molt creativa. Molt bé. Jo el que sé és que quan vaig anar al museu em va agradar tant que em vaig emportar un llibre i la meva mare em va explicar que en aquell museu estava enterrat Dalí. Molt bé. I el Joan, què diu? Perquè a mi m'agradava Dalí perquè era molt surrealista. Molt surrealista. T'agradava això del surrealisme, a tu? Molt bé. I la Dina? A mi m'agradava molt el Dalí com portava els bigotis. Molt bé. Hi ha algú que no li agradi els quadres del Dalí? A veure, la Míriam? No m'agradava. Espera, Dava. Perquè tenien unes formes molt raros i tot això. Però l'estranyesa I a vegades aquestes coses així que feia de barrejar fotos i posar coses pel mig dels quadres que no tenien gaire relació, us agradava això o no? Sí. Sí? Clara? Sí, a mi. A tu sí. Vale, algú més vol dir alguna cosa? El Biel? Sí. Vinga, digues. I a mi també m'agradava perquè era surrealista i també no saps el que fa. Clar, com no és realista, no? No se sap el que és. Clar, molt bé. Digues. Que a mi m'agradava perquè les coses que feia eren molt divertides. Val. Vinga, la Mica i ja està, eh? No m'agradava perquè les coses que feia eren molt creatives. Molt bé. Un aplaudiment per tots.